Vale. Faig la petita introducció inicial. Avui, com sabeu, acabem amb el tercer webinar sobre l'organització i gestió d'equips que ha estat realitzant la Marta Colomer. Durant aquesta hora que tenim per davant, la Marta ens parlarà sobre eines bàsiques per a un lideratge participatiu i ens aprofundirà sobre algunes idees claus com què implica liderar promovent la participació, la importància de conèixer l'equip o estils de lideratge. Com sabeu, seran 45 minuts d'exposició i 15 minuts finals de preguntes. El que sempre us demanem que pel bon funcionament de la sessió mantingueu els vostres micros silenciats. Si durant el desenvolupament del webinar teniu preguntes que us venen al cap, les podeu anar escrivint pel xat i nosaltres les recollim. I si no, en els 15 minuts finals les llanceu vosaltres directament demanant torn de paraula. Gràcies una vegada més per assistir al webinar i endavant, Marta. Molt bé, bon dia a totes i a tots. I això, comencem. Mireu-vos, el primer que us haig de dir és que de lideratge és una paraula que genera molta controvèrsia, fixeu-vos, només començar, perquè en realitat parla de la capacitat d'influir sobre fins i tot la ment d'altres, no? I això és com fa basarda i tot, d'escoltar. O de ser el primer, la persona posicionada més top, en una llista especialment de competició esportiva. Dit això, que genera, us dic, aquesta controvèrsia, som-hi. Mireu, us he preparat per començar un mini qüestionari. Jo us faré unes preguntes que també veureu escrites, d'acord? I vosaltres heu de contestar si ho feu o no ho feu. Us ho heu de contestar a si mateixos. Després veurem els resultats. Això és com un test d'aquells de les revistes adolescents, saps? Que després veus si el noi que t'agrada s'ajusta o no al teu estil. Anem a veure. Mireu, el primer que és com un punt de partida molt somer. Jo us ho llegeixo, vosaltres poseu si ho feu o no ho feu. Honestament, no haureu de participar als vostres resultats, per tant, no us feu trampes al solitari, que no us servirà pas de massa. Mireu, el primer és si informeu regularment sobre qüestions relacionades amb la cultura i dinàmica de l'empresa. Per descomptat, si informeu a l'equip, que lidereu, gestioneu, digueu-li la paraula que vulgueu. Si ho feu regularment, és a dir, si us amoïna que la gent del vostre equip estigui al dia perfectament de qualsevol moviment respecte a la cultura i la dinàmica de l'empresa. L'altra cosa és si us assegureu, amb fórmules de feedback, que els llocs de feina estan clarament definits i compresos. Si cada un dels membres del vostre equip sap quins són els objectius a assolir a la seva feina, quines són les funcions, els grans què implica aquesta feina, quines són les tasques, com realitzar la feina i quines són les competències associades. L'altre és si teniu un retrat competencial, ni que sigui a grans trets, un retrat competencial de cada membre de l'equip i del vostre també, del propi. Si vosaltres, fent una ullada així al vostre equip, podeu dir aquesta persona, la seva relació interpersonal és bona, té capacitat d'escolta activa, quan empatitza, és a dir, accepta l'opinió de tothom sense intentar imposar la seva, aquesta altra, si és una gran negociadora, li falla una mica l'organització, li costa moltíssim prioritzar les tasques, etc. Si teniu la capacitat de fer aquest retrat competencial. L'altre és si sabeu quines són les seves inquietuds i interessos respecte a la feina i al projecte. No només respecte a la feina, a l'empresa, com s'imagina al cap de 2 anys, si li agrada la feina que fa o no li agrada,
si em proposaria petits o grans moviments per ajustar-la més o menys, perquè tingués aquesta altra forma. Sí? 4 preguntes. Continuo. Us assegureu també en fórmules de feedback. M'asseguro no vol dir crec que estic segura. M'asseguro és que els objectius que recordeu la setmana passada aquelles persones que vau assistir-hi, que els objectius surten de necessitats i d'oportunitats, de tot un... Que els objectius i les línies generals dels diferents projectes que té aquest equip i vosaltres mateixos entre mans estan integrades, que estan realment clares. L'altre és si vetlleu per generar un clima de confiança basada en la comunicació fluida, si vosaltres, o sigui, no només si en el vostre equip passa, si vosaltres, com a gestors o gestores d'aquest equip, vetlleu per generar aquest clima de confiança, que hi hagi una comunicació fluida, directament demanant quin és el parer de la gent, quines són les aportacions de la gent, què proposes tu, i la constructivitat. Els exemples que heu posat ja veieu que va de la mà. Proposar, projectar, fins i tot. Una altra cosa molt important, quan l'ambient està enrarit, entomo la situació, per descomptat, amb comunicació i constructivitat. En aquesta, a mi, molta gent amb la qual treballo, a la qual assisteixo, o ajudo, o acompanyo, em diu, jo quan l'ambient està enrarit, guillo. O sigui, és el moment per anar a donar una volta per guillar. No, la cosa és si entomes la situació. I l'altra és si dediqueu almenys 1/3 de la jornada a la gestió de l'equip. Sí? Mireu, jo us he donat 8 ítems. Una altra cosa, que això és com plus, extra. Jo, a moltes persones que gestionen equips i els quals acompanyo, em diuen frases que les recolliré. Al final les recolliré perquè són, em sembla, molt crítiques, molt significatives, paradigmàtiques. Darrerament n'he sentit 2, un parell de vegades i vaig pensar, ostres, les mencionaràs perquè ja tenen pes. Una és un líder que em va dir, diu, ostres, Marta, jo això de gestionar equips està molt bé, però quan es posen en joc les emocions, a mi, què vols que et digui? A mi les emocions trobo que ens estorben a l'equip. És a dir, com tot el tema emocional que la gent el deixi a la porta de l'empresa. És un recurrent aquest. I l'altra, una altra frase que em diuen és a mi donen papers, a mi donen feina, però, ostres, no em donis persones a gestionar perquè és que no me n'en surto. Si alguna d'aquestes 2 frases també us acompanyen, poseu un puntet negatiu. Aleshores, si dels 8 ítems amb què hem començat no acompliu almenys amb 5, tenim feina a fer. Teniu feina a fer quant a gestió d'equips. Res que no sapigueu, imagino. Només és una pista i, si us sembla, continuem amb l'explicació. El que comentava l'Anna en la presentació. Què implica liderar? A supergrans trets, us poso 4 grans línies de què implica liderar. Sobre lideratge hi ha, em sembla, més literatura que sobre l'amor romàntic. O sigui que concretar aquí unes línies generals que ens aportessin informació però que no ens aclaparessin, no ha estat fàcil, ja ho podeu imaginar. La primera gran implicació és assegurar que l'equip té la informació
el clima i els recursos per tirar endavant la feina. Jo em trobo moltes vegades, moltíssimes vegades, equips treballant de manera, o sigui, malgrat les condicions. Això no és una cosa excepcional, això jo m'ho trobo molt sovint, d'acord? Bé, per deixadesa de l'empresa i de retruc de qui lidera o qui gestiona aquest equip, per deixadesa per diferents motius, perquè no li dono importància o perquè ara no tinc temps. Sabeu què vull dir? Doncs això és una base fonamental. És una base fonamental. Assegurar que l'equip tota l'estona té aquella informació, aquell coneixement, aquells ingredients que necessita per produir, per poder cuinar. És que tu, si no tens ingredients i només tens aigua a bullir, no sé si m'explico, doncs faràs aigua bullida, però no faràs un plat, no cuinaràs un plat. Que també hi hagi el clima. En un clima de guerra és molt difícil treballar, construir, produir, etc. I hi ha empreses que viuen en un clima permanent de tensió. Això s'ha d'oxigenar, de veritat, s'ha de netejar el clima i s'ha de crear un clima favorable. I els recursos. Recursos tangibles, òbviament, no li faràs fer una feina d'ordinador a una persona si no té l'ordinador, per posar un exemple molt senzill, i l'altre, intangibles. No li demanis a una persona iniciativa si després ets un líder que capa totes les iniciatives. O sigui, recursos d'aquest tipus, els que no es veuen i els que acaben ocupant tot l'espai, generalment, són molt importants tenir en compte. L'altre és vetllar per l'acompliment de la tasca i l'assoliment d'objectius. Que això implica, és una barbaritat el que implica això. Posat així, mira, ja està, ho resolem en 2 frases, però després tu t'has d'assegurar, ho parlàvem la setmana passada, després ho veurem amb més deteniment a la següent diapo, però has de parlar, que tothom tingui clar quines són les necessitats, quins són els objectius, les tasques a fer, la distribució de tasques, ja ho veurem més endavant. Quin sistema de coordinació mantindrem, quin sistema de seguiment i avaluació establim, com eixuguem, anticipar possibles traves, com les eixuguem, com resolem els desviaments, etc. Això és vetllar per l'acompliment. No baixar com una espasa de Damocles, sabeu què vull dir? Estar com una espasa de Damocles i de tant en tant baixar i dir això no funciona. Això també m'ho trobo més sovint del que m'agradaria. Següent gran implicació, convidar a anar més enllà. Moltes vegades és veritat, el dia a dia t'absorbeix, invalida la capacitat creativa o d'anar més enllà. Però és important que un líder pensi o faci pensar en nous horitzons, en nous escenaris, en noves maneres de procedir, o posa nous, poseu-li diferents, amb petites modificacions del que ja tenim. I és molt important, per part d'un líder, assegurar o facilitar que l'equip estigui alineat amb els valors, amb la dinàmica, amb la filosofia, amb la cultura, 1000 noms li trobareu, de l'empresa. Si tu tens una persona que està en contra de la filosofia de la teva empresa, perdoneu l'expressió, però tens un càncer dins de l'empresa. I els càncers, només amb l'esperança que es curin, no es curen. Sabeu què vull dir? S'hi ha d'intervenir. Doncs és el mateix, és això. L'altra cosa és un equip motivat, que no vol dir, motivat no és sinònim d'il·lusionat. Sobre això hi ha tota una teoria, és molt interessant. La il·lusió
jo sempre explico, és com el sucre i la motivació és la proteïna, saps? Que és de despesa més lenta, però té molts més nutrients. La il·lusió és, pam, el cop de sucre que en un moment donat un equip pot necessitar. Però després ha d'entrar en un estat de motivació i mantenir aquesta motivació, val? No dic que és fàcil, dic que és necessari. Val? Una part de motivar l'equip és que l'equip vagi tenint reptes, que els reptes tampoc no ens imaginem són grans coses. És que de vegades els reptes ens imaginem són, no sé, matar Goliat. No, o sigui, petits reptes que impliquin anar una mica més enllà i posar en joc competències que fins ara o les tenia dormides o no eren necessàries, etc. I per descomptat en constant creixement. Això és el que estimula. Ho deia, no sé qui va participar en el webinar d'en Pablo de K2K Emocionando, no? Però ho deia, és a dir, els treballadors i treballadores d'avui encara n'hi ha molts que tenen un component instrumental a la feina, és a dir, dono feina, cobro sou, llestos. Però n'hi ha molts, i amb aquestes generacions més, que cerquen altres coses. Que saben, estic moltes hores aquí, i potser el bescanvi aquest de feina bruta, mecànica o tal, només per sou, només prou. I la meva participació, la meva implicació, les meves idees, el meu creixement em són un complement necessari. Dèiem que la paraula lideratge genera controvèrsia, efectivament, genera controvèrsia. Cada vegada més es diu a tots els membres d'un equip, se'ls diu col·laboradors, col·laboradores. És més la idea aquesta d'una constel·lació de talents, una idea o molècula de talents. Cada àtom, perdoneu, algú té el micro obert, el podria silenciar, si us plau? Cada àtom, per si mateix, té un talent bestial. Si construeixes una molècula, et surts del mapa ja, d'acord? Aleshores, la feina de liderar és més sinònim de dinamitzar, afavorir, facilitar, dins d'aquesta lògica de col·laboració. No està ja en la verticalitat de la jerarquia. Està molt més en una horitzontalitat de cada un aporta, tothom aporta. És la conjunció de tothom que fa que això tiri. Us deia que, si concretem una mica més, aquells 4 grans implicacions, ens trobem que qui lidera s'ha d'assegurar que això passa. No vol dir necessàriament que ho faci, això és superimportant també, però s'ha d'assegurar que hi ha una presentació de tota l'estona i que, a més, això no és un cop i passo, sinó que constantment està present. Hi ha una introducció, una presentació de quin és el context, de quines són les necessitats, de quins són els objectius i de quins són els resultats. Això és ja posat en un dia a dia, com si diguéssim. Hem d'assegurar-nos que l'equip, tu li demanes en qualsevol moment en quin punt estem, aquest equip, i t'ha de saber dir aquest és el context, aquestes són les necessitats, aquests són els objectius del projecte o dels projectes en ruta i aquests són els resultats a assolir. Hi ha d'haver tota l'estona ronda d'aportacions, conclusions i acords. Jo crec, a l'inici d'un projecte, però també durant el projecte, crec que aquest desviament el podem eixugar així, crec que el que ens està passant és que no aconseguim trobar la manera d'alinear-nos aquí,
etcètera, etcètera. Molt bé. Aportacions que són argumentades. Aportacions no són opinions personals ni queixes, són aportacions. I després hi ha d'haver conclusions de tot això que hem dit, amb què ens quedem, per una banda, idees clau, per què ens quedem i com ho concretem, com ho aterrem a propostes, acords i continuem. També caldrà dissenyar la ruta, amb accions i recursos necessaris. A banda d'establir quin és el sistema de coordinació que tindrem, ens reunirem un cop a la setmana o farem reunions matinals de check o el que sigui, d'acord? I seguiment, avaluació. Cada mes farem un tall, veurem els indicadors per on van i agafarem un parell d'accions de mostra i les analitzarem una mica més a fons. El que sigui, però ha d'estar clar. Així és com tu tens un equip cohesionat, tenint clara la feina de primeres. Després es veu, amb totes les accions, ens toca veure quines tasques es deriven, quina feina es deriva de tot aquest plantejament. I hem de distribuir les tasques segons interessos i competències. Això també us ho deia la setmana passada. El líder, i aquesta sí que és funció del líder, haurà de fer un acompanyament individual i d'equip introduint elements de reforç, motivació i creixement. Es pot ajudar o es pot acompanyar. Quan jo dic líder, recordeu, us ho deia la setmana passada i ho tornarem a refrescar aquí, no em refereixo a un líder permanent, necessàriament. Pot ser un líder rotatiu o temàtic, segmentat també, lideratge segmentat. Vol dir que potser tot el tema de l'acompanyament individual i d'equip el fa una persona i, en canvi, el seguiment, diguem, més tècnic de projecte el fa un altre. El que ha d'estar clara, el que ha d'estar assegurada, és que aquestes funcions es fan, es realitzen. Hi ha un tancament, també, compartint èxits, errors, aprenentatges adquirits i aprenentatges a futur. Millores també que s'han d'incorporar. En aquest equip, aquesta fórmula no ha funcionat, clarament. Ho hem intentat pel dret, ho hem intentat pel revés i ho hem intentat per dalt i per baix i no ha funcionat. Aquí tenim un gap, un problema, anem a veure com ho resolem. Estimulació també explorant i creant altres possibilitats. És aquesta idea de otro mundo es posible. Sempre ho fem així perquè sempre ho hem fet així, quan el canvi ha estat tan present i d'una manera tan vertiginosa, tan accelerada, diria, has d'estar amb el radar a nous escenaris, nous horitzons, noves possibilitats, deixem-ho en genèric, són possibles i, per tant, anem a captar-les. O crear-les, si escau. Molt bé. Dit això, us dic estils de lideratge. Sobre classificació, models d'estils de lideratge n'hi ha molt. Jo us en porto aquí un parell perquè em sembla són molt clares. N'hi ha d'altres que creen graelles i tramats que ho compliquen una mica més. I em semblava que per l'exposició d'avui aquests dos models són més senzills i més clars. En el primer webinar vaig fer com un llistat d'això, entrem una mica més. Els estils de lideratge de Goleman n'hi ha de ressonants i dissonants. El ressonant, primer fem un vol d'ocell, després us posaré exemples de coses que m'han passat. El ressonant, hi ha el visionari, que té més a veure amb un moment d'inspiració. Quan es dona molt sovint? En moments d'incertesa. I el visionari, el líder visionari, és aquell que té la capacitat
de projectar, de perspectiva, d'aclarir la perspectiva, que moltes vegades costa moltíssim, en profunditat, de generar, i d'anar a concretar, a dibuixar de manera ben retratada el punt al que ens dirigim, que això costa moltíssim, de veritat, en general costa moltíssim. Es va molt sobre la marxa i el dia a dia. L'altre estil és el coaching, que té més a veure amb acompanyament. El líder que tira més cap a aquest estil construeix capacitats, alineant persones i projectes, és a dir, posa molt l'accent en el desenvolupament. En el desenvolupament em refereixo també a l'ajust de competències i en el creixement en aquest sentit. Tota l'estona té molt present què demana el projecte, com és l'equip, com respira, com es mou i què necessita, quines peces necessita moure, quines peces necessita posar en joc perquè hi hagi una alienació cada vegada més i més i més ajustada. El democràtic és algú que es focalitza molt en la participació, en demanar, en conjugar, en treure denominadors comuns, en retornar. Està molt enfocat a generar compromís vers la corporació. Per tant, és una persona que afavoreix molt que hi hagi aportacions, que hi hagi propostes i les valora. Em trobo de vegades que hi ha gent que aplica segons manual, però cal vigilar amb això. És a dir, que demana opinió, rondes d'opinió per acabar fent el que vol. Però és com, jo ja he posat xec a la participació. No es tracta d'això, es tracta d'anar més enllà, de contemplar, per descomptat, les aportacions que ens fan. És una persona que treballa molt cercant el consens. El consens és tela marinera, però que almenys el cerca. L'estil afiliatiu busca les connexions. Posa molt, aguditza molt les relacions entre les persones. En un equip on fa falta cohesió, on una persona afiliativa ajuda moltíssim, perquè crea harmonia. Molt bé. Vosaltres, anem encara. Els dissonants, l'estil timoner, és aquella persona que diu què cal fer, que ofereix les explicacions, que monitoritza, és a dir, que va fent supervisió i corregeix quan cal. D'acord? Les persones timoner van molt orientades, es diu, a resultats, a solució, a objectius. En moments d'arrencada d'una empresa, de necessitat d'un creixement puntual o de superar una crisi, es dona molt tirar d'aquest tipus d'estil. Després hi ha l'autoritari. Ordena de manera imperativa i sense oferir explicacions. Se li atribueix una certa gràcia quan es necessiten corregir mals hàbits. Jo, la veritat és que l'autoritari el poso aquí perquè si no seria timar, com si diguéssim en Goleman, el Boyatzakis i el McKee, però sincerament el trauria, si fos per mi. El posen com a dissonant. Molt bé, us demano, quin creieu que és l'estil que va millor, el més complet? Anna, em dius tu, ja llegeixo. Ho podeu escriure al xat, si voleu. Exacte. Qui s'anima? Democràtic. Democràtic. Una barreja entre el coaching i el timoner. Depèn de per què fer. Són algunes de les respostes que van donant, Molt bé.
La Esther diu, más que el mejor, para mí depende del grado de maduración del equipo y del momento en que se encuentre cada una de las situaciones. Molt bé. Democràtic. La resposta és depèn. Correcte. La resposta és depèn. Mira, ja us dic ara que... Perdó? No, res, perdona. Vale. Ja us dic ara que si gestioneu un equip, doncs poseu-vos a orquestrar tots aquests estils, a integrar-los, perquè depèn del moment i de l'equip, la unió dels dos factors, haurem de tirar d'una cosa i de l'altra. Mireu, jo ara, un breu exemple d'alguns, però el visionari que costa molt, jo estic ajudant a la direcció general d'una fundació que té, fundació gran, que té 4 escoles i 3, entitats socials que treballen amb persones vulnerables, però que té 4 escoles molt grans. En aquest moment, imagina't tu, una direcció general que normalment el que fa és estils, el que aplica són estils de coaching, democràtic, d'acord, per moments afiliatius. Doncs ara li estan demanant, sobretot, que tregui a relluir la seva capacitat visionària, perquè els hi diuen què serà de l'escola en endavant, imagineu-vos el moment d'incertesa que està passant l'escola, què serà de l'educació en endavant, què serà de l'escola en endavant, i concretament al setembre li demanen. Què farem? Són escoles concertades i li estan demanant a la direcció general que sigui clara en què passarà en la visió, què passarà d'aquí a no res, també, per posar-vos un exemple, d'acord? L'estil coaching, coaching democràtic, ara m'he trobat. Una empresa que ha fet un canvi copernicà en els procediments, en els processos i procediments. Ha passat pràcticament d'analògic a digital, pràcticament. Doncs ara, clar, ara vol molta feina de coaching i democràtic, sabeu? De participació, què en pensem, com ho veiem, on teniu els catacracs, per on pot caure la cosa, i en construir capacitats. Estic aquí per donar-te coordenades, per oferir-te idees, per donar-te tècniques, estratègies, per crear sistemes de formació, de capacitació, per posar-vos exemples. El timoner, una empresa que en un moment donat feia aigües, me'n recordo. L'equip, en la seva totalitat, va dir nosaltres estem exhausts, o sigui, no podem més. Se'ns han acabat les idees i si no se'ns han acabat, s'han apagat les neurones, no podem més. Si us plau, digue'ns tu, és a dir, el propi equip va demanar, treu tota la teva artilleria timonera i digue'ns què hem de fer. Si us plau, dona'ns les... Col·loca'ns, situa'ns, estigues alerta de com tirem. Digue'ns. Doncs aquesta persona va agafar el timó, ja es diu la paraula, i el timó més coaching, pam, va anar fent. Per sort, aquell equip estava ja molt harmonitzat, afiliat, en aquest sentit, sí. Aquesta és una classificació, per dir-vos. I l'altra classificació és la de Herzl i Blanchard, que ens donen aquestes 4 pistes. Un és l'estil dirigir-ordenar, que és l'autoritari, veieu. Qui lidera decideix, consigna, controla. Aquest estil va molt... Aquí sí que són estils més purs, si us fixeu. Té una alta orientació a la tasca i resultats i una baixa a la relació. A mi hi ha hagut persones, no sé si molt defensores d'aquest estil, però sí
que apliquen en aquest estil, que m'han dit, aquestes frases que us deia al principi, no? Ostres, arribaré, com ho va dir aquell? Arribaré als objectius i als resultats malgrat l'equip. Sí, clar, això està carregat, va carregat, això. Supervisar i persuadir. Decideix després de dialogar. És a dir, sí que fa, com ho tens, però qui decideix és ell. Què en penses, com ho tens, generalment. Exposa i argumenta les seves decisions. Mireu, aquesta feina la farà en Pep i la Maria, per això. Però les decisions recauen sobre la persona que lidera. L'altre és donar suport i participar. Generalment comparteix la informació, entre tot l'equip fan valoració de l'estat, el moment, les condicions, les circumstàncies, i prenen una decisió. És participat, d'acord? En l'apartat delegar, s'assegura que les bases estan clares. Això és superimportant, això és que el context, les necessitats, els objectius, els resultats, anticipar, això ha d'estar claríssim sempre. Aquests són els recursos, això ha d'estar claríssim sempre. I us diré que la meva experiència em diu que molt sovint no ho està. Després ens queixem que l'equip no tira, no sé què. Però és que senzillament no està situat. I un equip que no està situat, pots tenir la meitat de l'equip que va, saps què et vull dir? Cap a Viella, la meitat a Terres de l'Ebre, i en el pla estratègic i operatiu diu estarem a Osona. Doncs això és el que pot passar. Amb el delegar s'assegura que les bases estan clares, això que us deia, i a partir d'aquest moment cedeix la decisió a la persona o a l'equip. Ha estat tot clar? Sí. Ara, espavila, tira, fes-ho com vulguis. Aquest és el que s'assimila molt, el que va molt bé amb el treball per objectius, que dèiem. Molt bé. Mireu, això és el que ve de la setmana passada que us deia, tornarem a trobar-ho aquí. El lideratge rotatiu, que pot ser, segons el projecte, per tema, és a dir, una persona que té coneixements d'una cosa, doncs lidera tota l'estona és el mateix, parcialment o totalment, o segons projecte i estat, necessitats de l'equip per mantenir la motivació. Quan dic tema i coneixements, em refereixo dins de tema, ja inclòs allò que us deia de la part, com si diguéssim, de gestió de les relacions entre els membres de l'equip ho portarà més aquesta persona. I la part més financera del projecte la portarà aquesta persona i la part més tècnica, no sé què, la portarà aquesta altra. Sí? És a dir, fórmules obertes. Un moment, deixeu-me veure l'hora. Mireu, aquí us poseu un exemple. Com que està desglossat, i estem a 40, us el deixo en el PowerPoint perquè el mireu. Us desglossava un exemple. Tens aquí una situació, què es faria en cada cas. Però anem per tancar a 4 pistes que s'agafi l'estil que s'agafi, estiguis en el moment en el que estiguis, són com permanents. Aquest és un fons d'armari. La llista de tècniques i aspectes que heu de tenir en compte, que aquí us en dono 4, és un fons d'armari. Sempre ha d'estar. Mira, us dic l'ús de DAFO, perquè he posat DAFO, però és igual, d'anàlisi contextual, per obtenir reptes. Aquesta és una manera que heu d'incorporar com a habitual de treball. Us heu d'assegurar que amb els vostres equips sempre hi ha moments d'anàlisi, de dificultats, d'amenaces, de fortaleses i d'oportunitats. Com està el percal a nivell a fora i a dins, dit d'una altra manera, sí? I d'aquí què en traiem d'aquesta anàlisi? En format repte.
També heu de fer funcionar molt sovint el balanç decisional. Qualsevol decisió té pros i contres. Qualsevol decisió. Perquè hi ha molts equips que el que volen és, i molts líders també, que el que volen és prendre una decisió amb tots els pros i descartar la resta de decisions que casualment contenen tots els contres. No, no, no. És que tots tenen pros i contres. Per tant, fer un balanç decisional d'opció A, opció B, pros, contres, per fer una anàlisi global ens ajuda. Els equips tenen tendència a caure per gravetat en els focus. Nosaltres, com a líders, hem de pujar l'ascensor, fer pujar l'ascensor i que tinguin panoràmica. L'altre és parlar d'horitzons, punt actual, però cap a on podríem anar. O sigui, imaginem-nos nous escenaris. Parlar de nous horitzons respecte al punt actual i creixement que implica i tal, t'evita caure en el parany de parlar de mancances, de tota l'estona, això no està bé, no arribem, no ens en sortim, el no. Sabeu què vull dir? És que això, de veritat, és com minibombes que van caient i van minant, clar. Relativitzar versus dramatitzar i frivolitzar. Dels 3 camins, relativitzar vol dir posar en relació a. I, per tant, t'obliga a jugar amb més d'una variable. Dramatitzar és tot malament i frivolitzar és no passa res. Quan a un equip li dius tranquils, no passa res, i és la tercera vegada que un projecte se'n va en orris, sabeu què vull dir? O sigui, poden tenir dificultats, poden tenir algunes competències desajustades, però se n'adonen. Fer referència a la feina. Tota l'estona fer referència a la feina, a procediments, a resultats, a impacte. Quan parleu amb algú, no personalitzeu. No li dius, és que tu ets, és que tu... No. Aquesta és la feina a fer. Què ha passat en el procés? Què ha passat en el procediment? Per què creus que no hem arribat als resultats? Aquesta feina quin impacte ha tingut? O quan s'ha dit això, quin impacte ha tingut en les altres persones? Sabeu? Fer referència a la feina, em refereixo a la feina tècnica i als comportaments d'aquella persona, però els comportaments que ha tingut a la feina. El tu ets atempta al seu ego directament. Fa sortir l'ego defensant la personalitat. Bé, l'ego és la personalitat defensant-se. Un altre, vigilar l'efecte halo. Això és molt interessant. Hi ha alguna cosa del físic o de la personalitat d'aquella persona, sobretot l'efecte halo, quan és negatiu. Hi ha alguna cosa del físic o de la persona que ens irrita i que tenyeix aquella persona. És a dir, ostres, jo és que això no puc suportar-ho. Aquesta persona que sempre parla amb aquest to de veu així, que diu les coses que no... Ja ens afecta moltíssim i, per tant, ja no li veiem cap gràcia. L'efecte halo també té influència si l'aspecte és positiu i li veiem totes les gràcies a aquelles persones. Però si és negatiu és quan sobretot hem d'estar alerta. Una tècnica és els 180 graus, es diu la tècnica dels 180 graus, que és, d'acord, aquesta persona té això, fer llista de totes les coses negatives que ens afecten d'aquella persona o d'aquell equip, també es pot treballar en equip, posar un però, sabeu que el però és adversatiu, per tant, nega automàticament el que acabes de dir. En el teu cervell i el poses a favor d'una següent part més positiva. Doncs, tot el negatiu, però, i busques almenys un positiu per cada negatiu que has posat. Això compensa, equilibra i fa que tinguis una disposició més constructiva. Emprar la tècnica entrepà, positiu, negatiu, positiu.
compte amb les floritures del positiu, perquè hi ha moltes vegades que tirem d'un primer positiu. Tu que vas tan ben vestida, que ets tan moderna... O sigui, no, han de ser positius de pes específic i que tinguin a veure amb la feina i que compensin el negatiu, que el negatiu de vegades és nus, i acabar en positiu. Acabar en positiu vol dir que les conclusions a les que s'arribi et projectin a un següent pas. O sigui, que hi hagi pautes que aquell negatiu, alternatives, sortides per aquell negatiu. Això és el positiu final. Preguntar, per favor, santa pregunta, preguntar, no doneu la solució. Fins i tot quan una persona es queixa, és que, però, pregunteu a què et refereixes concretament, què vols dir amb això, què suggereixes. De veritat, la pregunta apodera i fa les persones responsables. Us ho deia la setmana passada qui vau estar-hi, perquè almenys la fa responsable de donar una resposta. Sabeu què vull dir? La compromet més. Si tu vas donant les solucions o si tu vas suggerint solucions, hi ha moltes persones en un equip que es posen això sí, això no, ui, això tal. Demana-li, pregunta-li i a veure què passa. Gestionar els absolutismes, els mais, el tot, el sempre, el res. Sabeu aquesta llista encantadora? Quan una persona et planteja molts absolutismes, detecteu-los. És a dir, tingueu el radar ara a partir d'ara dels absolutismes. Es tracta de combatre'ls. Com? Només que repeteixis. Ho redueixo, hi ha moltes fórmules, ho redueixo dues. Una, repetir l'absolutisme. Mai, sempre, res, tot. Repetir l'absolutisme en forma de pregunta, o l'altre és preguntar-li, quan dius tot, a què et refereixes? Quan dius mai, a què et refereixes? És el que hi ve amb lo de les preguntes, sabeu? Amb la pregunta és mantega. La pregunta fa lliscar, fa fluir les coses. Les certeses són obstacles, són aturadors. Gestionar la queixa. Els esques. Sabeu? També, tingueu el radar obert. Esca. Bueno, aquest no cal que us l'obri, que ja us el trobeu cada dia. Esca. Doncs traduir l'esca pel malgrat què. Quan una persona es diu és que això, et demano invertim. Malgrat que això, què proposes? El malgrat t'obliga a continuar la frase. A l'esca no. A l'esca dius a l'esca, el deixes anar i talles. I llestos, a viure. El malgrat t'obliga a donar alternatives. Parlar utilitzant la primera del plural. Respectant, això sí, l'autoria de les aportacions. Jo em trobo molts líders, ho sento, però em trobo molts líders, molts caps d'equip, responsables d'equip o gestors d'equips, que quan parlen amb l'alta direcció parlen amb la primera del singular. Sabeu? I s'emporten totes les medalles. No, escolta, tu vés, fins i tot a una reunió de direcció, si hi ha algú que ha tingut una idea brillant, que a més la té desplegada, que la pot argumentar de meravella, que no sé què, que no sé quantos, doncs a l'estoneta que parleu d'aquesta idea brillant, t'emportes la persona i que l'expliqui. Quan dic autoria em refereixo fins i tot a això. Acceptar el desacord. El desacord no és un atac personal, que això també ho veig molt. El desacord és una font de riquesa increïble. Només que li doneu la volta a això. I quan algú et presenta, no una queixa així ametrallada, que això és una altra cosa. Un desacord, un desacord que va argumentat, que va acompanyat d'alternatives, no t'està invalidant. La teva autoritat és saber incorporar aquest desacord a la teva proposta i que creixi la conjunció d'ambdós. També reconèixer i acceptar l'error propi. Demanar disculpes. Ho sento, m'he equivocat, he set jo, no passa res. Preparar les entrevistes i les reunions en arbre.
Això és molt interessant, sí? Hosti, jo haig de plantejar aquest tema. Per descomptat, haig de conèixer com és el meu equip, com pot reaccionar cada membre del meu equip a aquest tema que jo haig de plantejar. Sí? I aleshores jo plantejo aquest tema i dic, poden respondre per aquí, poden reaccionar per aquí, poden reaccionar per aquí o poden reaccionar per aquí. Vale. Què faré si reaccionen per aquí? Si reaccionen per aquí o si reaccionen per aquí? S'entén? Quan tu prepares en arbre, a on poses el protagonisme és a l'equip. Si tu prepares reunions o entrevistes amb puntets només del que tu has de dir, d'acord? Sense voler-ho, estàs optant per un camí més directiu. És possible que el desacord, hòstia, el vegis, si més no, com una incomoditat, sabeu? La participació no serà tan fluida, és possible no tan generosa. Si ho prepares així, sí, perquè ja preveus què pot passar en el devenir d'aquella reunió, sessió, entrevista, el que sigui. I després un fons d'armari, per favor, dosi d'humor. Dosi d'humor. Des de somriure fins a una broma en un moment donat. És que això, l'humor sí que és mantega. L'humor entra per tot arreu, és com l'aigua, fa que tot navegui i us ho recomano. Tampoc no, per descomptat, no us convertiu en un pallasso o no us imposteu. És que hi ha gent que això de l'humor li costa. Quan jo dic sentit de l'humor, no dic ser graciós, dic sentit de l'humor. Que rodi el sentit de l'humor. Vale, deixem temps de preguntes. Disculpeu, m'he menjat 5 minuts. Deixem temps de preguntes, si us sembla, i veiem i responem. Anna, miro jo el xat o... Marta, ja me les he apuntat. Durant el xat, quan tu parlaves, han llançat 2 preguntes. La primera és com podem, en un procés de selecció, captar si una persona és productiva, té iniciativa, punts suspensius. Vale. Mira, això és el que faig jo en el meu dia a dia. Primer, hauríem de descriure. Descriure vol dir posar evidències de comportament de què és en aquesta empresa iniciativa i no sé quin altre... Bueno, i l'altre tret que hàgiu dit. Productiva, iniciativa, jo entenc que són punts suspensius, diguem-ne, de perfecte, és a dir... competències, Exacte, totes les competències que vulguis, l'etiqueta no ens informa. Necessitarem desglossar amb descriptors què vol dir productiva, què vol dir en la teva empresa, d'acord? I aleshores farem proves per trobar aquestes evidències, sí? Proves pràctiques, proves teòriques, dinàmiques de grup, etc. Perquè la persona pugui, és a dir, proves que ens permetin, per descomptat, observar el comportament de la persona en moviment. Sí? Marta, una altra pregunta. En el cas que has posat del timoner, si l'equip ja de base no és ferm i no està adequadament consolidat, pot ser molt complexa i poc efectiu, oi? Com ho fas llavors? No, jo el que et diria és combina't amb un altre. El timoner, tingues en compte la feina a fer. Si és un equip que la manca de cohesió afecta en el seguiment, és que estem parlant com de genèrics i no m'agrada, hauríem de matisar molt més. M'agradaria parlar amb aquesta persona i demanar-li, que és això el que faig. Però pots combinar timoner amb coaching, per exemple, amb fer-los créixer. Per descomptat, amb democràtic, és a dir, un còctel. Jo el timoner sol, molt puntual, molt ocasional. Això és com quan eduquem els nostres fills i en un moment donat li dius prou i a recollir. Doncs clar, prou i a recollir. El timoner no necessàriament ha de tenir aquest to, o sigui, no sé si m'explico, però és ocasional.
quan vas sol. Una altra pregunta. Com podem acceptar una queixa com a una oportunitat? Sí, moltes vegades ho són, perquè en realitat és una manera de manifestar desacord. Sí? Mireu, jo he arribat a la conclusió que una queixa moltes vegades és un desacord sense argument. Val? Hi ha alguna cosa que no m'agrada i la suelto, però després no sóc capaç d'argumentar-ho. Aleshores, demana-li a la persona arguments i aplica el malgrat què. D'entrada, acceptem la queixa, perquè és que si no, l'altre amb la queixa, saps? No sap massa bé què fer i s'irrita. No, ok, accepto la teva queixa. Ara anem a veure aquesta queixa i amb preguntes ajudeu que argumenti. Sí? No val una queixa titular, una queixa eslògan. Arguments i el malgrat què. Malgrat això, què proposes? I aleshores... Una altra pregunta en relació a el que deies del timoner, Marta. Si ets molt timoner i vas molt orientat a resultats, com pots canviar el xip? Hi ha tècniques per canviar el xip, d'acord? Però d'entrada et recomano introduir alguns elements d'aquests que hi ha aquí al fons d'armari. Si preguntes poc, preguntar més. I demanar, per exemple, preguntes senzilles d'entrada de i vosaltres com ho faríeu? El com ho faríeu, el condicional, ja li està donant la pista a l'altre que és consultiu, que no és vinculant necessàriament, d'acord? Però et diria així de primeres, introduir la pregunta en alguns aspectes concrets que tu no et faci basar de deixar anar una mica. I així, a poc, fins a introduir l'anàlisi compartida. Marta, com pots saber quin tipus de lideratge exerceixes? Hi ha alguna metodologia o alguna... Perquè ara inicialment ens has fet 4 preguntes o ens has posat, però hi ha algun mètode per a aquests que lideren equips de dir, ostres, doncs mira, per saber la teva fotografia, no? De com reacciones o així? Sí, hi ha qüestionaris. D'entrada us diria, llegiu-vos amb més profunditat el model que plantegen, els 2 models que us he plantejat. Hi ha bibliografia sobre això. I l'altre... O buscar-ho per internet. Buscant-ho per internet ja teniu més informació sobre aquests 2 models que em sembla que per començar són senzills, són clars perquè són com compartimentats. N'hi ha d'altres, això que us deia, que tramen i és més complicat. Hi ha qüestionaris, a més, hi ha tipus test, que t'ajuden a situar i després jo us suggeriria fer tècniques. Quan diem conèixer-te tu, jo us diria, per gestió d'equips, hi ha tècniques de coaching, de PNL, les intel·ligències múltiples, les competències. Clar, sempre dic el mateix. Vosaltres li diríeu, o sigui, deixaríeu la gestió financera a algú que li anava bé les matemàtiques mateix o no, batxillerat? No, és que tot això és feina, ostres, és una feina en si mateixa. Hi ha altres països que la gestió de persones és una figura en si mateixa, també, que es diu dinamització de clima, té diferents noms, i és molt important tenir en compte. Hi ha tècniques, hi ha estratègies, clar, n'has d'aprendre. Hi ha qüestionaris, això és la resposta. Molt bé. Hi ha un altre comentari amb el que estàvem dient, que et demana que si la persona s'estableix a la queixa i sense arguments de forma habitual i això fa que es quedin desequilibris al grup o a l'equip i tot, això s'ha de mediar, no? Sí, diria que si interfereix o si... Clar, és que aquí s'obre un món, ja ho veieu, Si aquesta persona és persona d'ofensa fàcil, que personalitza, que qualsevol cosa que li puguis dir d'entrada no té una acollida constructiva, sinó com jo no, és que tu, és un format molt habitual aquest, també, doncs diria
tenir una entrevista individual a banda, no exposada, no participada, sinó individual. Prepara molt bé amb arbre, per l'amor de Déu, o sigui, totes les possibles respostes. Sí? Quan és en arbre, sobretot, no és per dir, o sigui, si prepareu l'arbre dient pot contestar així, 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 i així la guanyaré, l'heu espifiada, O sigui, l'arbre és buscant que flueixi això. L'ànim constructiu us l'heu de menjar, us heu de menjar l'ànim constructiu i ja tenir-lo dins per sempre, orientats a la millora, orientats a solucions, orientats a creixement, això és ànim constructiu. Aleshores, et diria, prepara-ho amb arbre, hi ha moltes tècniques, saps? Però, clar, ara així de cop, et diria, l'ESCA, fes-li preguntes que es diuen concatenades i focals. No deixis que se'n vagi, vull dir-te, que aquesta persona et pot dir, ja, però és que sempre troben un esca, saps? Això les criatures també passa, un esca, i dius, no té final aquesta persona. Doncs quan vagi pel segon esca li dius, no, espera, resolem aquest, respecte a això, sabeu què vull dir? No deixeu l'escapisme de la queixa, atureu-lo, tampoc no el talleu, ha de ser una cosa amable, però diu, un moment, respecte a això, pots dir paraules del tipus m'interessa, no vull entendre-ho bé, no ho acabo de comprendre, saps? És com acompanyar. I aleshores demanar-li que t'expliqui bé. No, però digue'm alguna cosa més, posa'm un exemple. Sabeu? No caigueu en el parany, jo li dic de l'escapisme de la queixa, no sé si m'explico. És que, clar, hi ha moltes tècniques que et podria donar, espero donar-te almenys una pista. Ja us he apuntat una mica, però Marta, la darrera pregunta seria com prepares una entrevista o una reunió en arbre? Ja has anat dient coses, però si haguessis de concretar una mica més... Mira, espera. Aquí us havia preparat això que teniu, val? Però és, primer molt clarament, aquí es veu, encara es veu, oi? Sí. Vale. Aquí, qui tinc davant? Si és una entrevista o si és una reunió. Qui o quins tinc davant? Val? Un retrat competencial, això que us poso, emprant tècniques de coneixement PNL, coaching, intel·ligències múltiples, sí? Havent netejat, havent-nos dutxat de l'efecte halo, sí? Superimportant tenir en compte. A l'aquí, molt important a l'aquí. L'altra cosa és per a què i què. És molt important. O sigui, què li haig de dir i assegurar-nos. El per a què t'assegura. Escolta, li haig de dir això realment? És el moment, sabeu què vull dir? O sigui, ara és el moment de dir-li això? És tan important, no sé què... Sí? Quan ens trobem en aquest moment, Per a què i què? Objectius, continguts i resultats, és això. Tu, Anna, em vas fent aquestes coses, que vas fent aquestes decoracions. Objectius, continguts i resultats. Aquí i el per a què, trec els crec que. Crec que pot passar això, crec que pot això allò, aquesta reunió pot fer aigües per aquí, pot disfuncionar-se per allà, aquí se'n poden escapar, crec que aquest tema per ser nou és complicat i no sé jo si el sabré explicar bé, potser necessito el suport d'algú altre, tiqui. Tots els crec que. I ara un cop tinc aquí per aquell que he assegurat i els crec que, vaig al com. I aquí és el com, aquí és on ve l'arbre, si t'hi fixes. L'on, primer, molt important. Jo he fet reunions a la platja, he fet reunions caminant, he fet entrevistes del tu a tu en cafeteries agradables. També penseu en gran. Penseu en tècniques que siguin diferents en un moment donat. Si voleu, jo què sé, afavorir la participació de la gent i són una mica així aturats, doncs busqueu tècniques de treballar per parelles, dieu-vos no sé què, llenço una paraula i en cadena n'has de dir d'altres. Clar, són tècniques, és que
És tot una àrea de coneixement, això de la gestió d'equips. I l'arbre és, veieu, aquí teniu les tècniques, algunes les teniu, escolta, pregunta oberta però focal, concatenant i en salt d'aigua, reformulació, tècnica entrepà, gestió d'absolutismes, efecte halo, algunes us les he dit, però bueno, aquí n'he posat algunes també. L'arbre és, mira, jo haig de plantejar aquest tema, posem per cas, haig de plantejar un canvi en un procediment. Fins ara ho fèiem així, a partir d'ara ho farem així. O un canvi, he pensat un canvi i els hi vull proposar en la distribució de funcions i tasques. Això que feia aquesta persona, he pensat que ho fa aquesta, que he pensat que fa aquesta, molt bé. I ara jo, que he fet ja el retrat del qui tinc, penso, són resistents als canvis, aquesta gent, sabeu? És una gent que quan els hi proposes un canvi de tasques, el primer que pensen, que això són estereotips, és per jugar ara a la resposta, el primer que pensen és que no ho han fet bé i que els estic penalitzant. I continuaríem amb aquest retrat, però bueno, tinc aquests dos. Hòstia, doncs vigila, perquè clar, si els hi estic demanant, els estic proposant un canvi de tasques i tinc aquests quis, doncs ai. Hauré de justificar molt bé aquest canvi de tasques. I ara jo penso, quan els hi proposi, els hi diré, el primer que els hi diré és, us haig de dir que tothom està realitzant de manera solvent la seva feina. Us felicito. Aquí també tècnica entrepà, ho veieu? Us felicito. Si és així, posem que sigui així. Us felicito. D'acord? Què he pensat? He pensat que estaria bé un canvi de tasques perquè tothom tingui una quota de creixement. Això és ànim constructiu, sabeu? Pensar què aporta i explicar-ho. Explicar-ho. I explicar les coses, informar, no és perdre el temps, és invertir temps. Aleshores, quan jo els hi digui això, d'entrada, quan jo els hi faci aquest primer enunciat, poden reaccionar. I si puc posar noms, millor. La Maria, el Pep, la Josefina, amb els seus esques habituals. El no sé què, no sé què, el tal. O sigui, em faig una composició de per on poden anar. Molt bé. Com que pot passar això, jo el que faig senzillament és anticipar què pot passar per fer-ho fluir, per donar alternatives i fluir. Com que pot passar això, els hi diré, digue'm que cada un, si us plau, escrigui en un paper pros i contres de canviar de tasques. Ho veieu o no? O sigui, ja estàs equilibrant. I així seria, i vinga, continuaríem. Molt bé. Espero que us hagi resolt. Ens passem 10 minuts, hi ha gent que s'ha desconnectat. Sí, clar. Els missatges són molt positius. Tant de bo feu propers webinars continuant amb aquest tema. Moltes gràcies per la xerrada, uns continguts molt interessants. Gràcies, un webinar molt constructiu. Ens queda molta feina per pensar i per fer. Vull dir que, al final, una mica, no? Els 4 que hem fet de gestió i organització d'equips realment hi ha hagut molt públic. Per tant, és un tema que, com tu deies, potser, no, Marta, que hem de posar una mica més al focus, no? Aquells que estem liderant o que estem gestionant persones, no? Ens venen molts interrogants i moltes tècniques per aprendre, no? Vull dir que... Mira, hi ha un últim lema que és el líder està al servei de l'equip i no al revés. Totalment d'acord. I aquesta és la cosa. I això genera molta feina, apassionant, però molta. Molt bé. Doncs gràcies i ho deixaríem aquí. Moltes gràcies. Molt bé. Us passaré la presentació a través de l'Anna, Fins a propers. Que vagi bé. Vinga, a gestionar equips. Adéu. Adéu.